Espero que hi hagi un bon cuiner a l'ambaixada. Si no, haurem de destituir l'ambaixador. Laura! Permet-me que te la presenti. El senyor Robert Chilton es mor de ganes de conèixer. Tothom es mor de ganes de conèixer l'enlluernadora senyora Chifley i els nostres agregats de Brussel·les no parlen d'altra cosa. Gràcies, senyor Chilton. Una coneixença que s'inicia amb un compliment segur que es converteix en una amistat autèntica. Comença de la manera apropiada. A més, he descobert que ja coneixia la senyora Chilton. De debò? Sí, m'acaba de fer memòria que vam anar juntes a escola. Sempre li donaven el Premi de Bona Conducta. I vostè quins premis rebia, senyora Chifley? A mi els premis m'han arribat una mica més tard a la vida i em sembla que cap no ha estat per bona conducta. La bona? Qui ha portat la senyora Chifley aquí? La dona aquella del vestit vermell que acaba de sortir amb el teu germà. Em sembla que l'ha portada la senyora Marby. Per què ho preguntes? Ah, és que feia anys que no la veia, per això. Quina raó tan absurda. Sí, totes les raons són absurdes. Quina mena de dona és? Ah, és enginyosa de dia i una bellesa de nit. Ja em resulta antipàtica. Bona nit, Victòria. Bona nit, Arthur. Ah, bona nit. M'estic a l'Hotel Palace. No et sembla que podries fer-me una visita? Si ho desitges, Laura. No siguis tan solemne. O prefereixes que sigui jo qui et faci la visita? Jo conec aquesta dona, tu no. Vam anar juntes a escola. Era falsa, deshonesta. Exercia una influència perversa sobre tothom de qui es guanyava la confiança o l'amistat. Jo l'odiava, la menyspreava. Robava coses, era una lladra. La van expulsar per lladra.